Overwatch és un d'aquests jocs que et fa sentir bastant miserable a lo llarg, a mesura que vas jugant, perquè la gent és molt tryhard, la comunitat és molt tòxica. Li vaig fotre hores i vaig arribar a Platino i jo vaig dir, vale, un cop arriba a Platino ja m'he passat el joc. Què passa? Que m'han ficat molts canvis, han ficat els Zelos ara per posicions, van ficar el Sigma i vaig dir, per què no tornar a jugar una temporada? Aviam què tal està el joc. Segueixen la mateixa puta merda de sempre, però ara estic en una altra posició, perquè fa uns 6 mesos que no hi jugo, doncs ara mateix estic molt perdut en com funciona tot. Llavors, pot ser divertit. Quick play per calentar... Vaig canviar, Zarya. No vull jugar a Reinhardt, em sembla greu. Jugaré Hawk. Que té el meu main en el seu dia. Però que vaig acabar fart de que em fes tot amb el puto focus i de rebre hòsties per totes bandes i vaig decidir començar a jugar a Zarya. Let's go. On està la bola? Dios. Què els hi passa, tia? Ara el quick play s'ha convertit en el competitiu o com va la cosa? Ahí està. Què collons està passant, tio? Anem cap a casa. Xupa. Me l'ha liat. No! M'ha tirat. Va, tireu cap a dintre, tio, no! Jo crec que és guanyable, Let's go. No ho aconseguiran. Són 2 contra 25. Oh my god, què és aquest focus, tio? Que no es mora el Rambo. Vinga, xopa. Fora d'aquí. Fora d'aquí. No! No sé què estic fent. Lucky. Oh shit. Here we go again. No, ja està, GG's. No se pudo. Ja heu vist com està el joc, en quines condicions. Hòstia, un Bastion, tio. Ah, Bastion i Symmetra, mare meva. Pot sortir o molt bé o molt malament, això.
Jo apostaria pel molt malament. Sabia que sortiria molt malament. Déu. Dios. Vaya, això ha sigut mentida. Xupa-me la por... Mare meva. Mare meva, tio. Però res, aquesta partida no puc jugar. Han decidit que no puc jugar aquesta partida, ni cap, de fet. Vaig a jugar més segur, més safe. Va, que Joder, es que m'assomo, tio. Buau, el focus, xaval, que m'ha fet aquesta partida. Ha sigut intens, la puta. Bueno. Sabeu què vol dir no, això ja? Welcome to Junkertown. Prepare your defenses. Tenen un equip amb molt dany per segon. Aquí el que hem de fer és guanyar en pics. Oh! Estic mort? Estic mort. Yeah, boy. Joder, Zenyatta t'ha costat, tio. Vaya. No, aguanta. Complete. What? Vale. Fora d'aquí. Vale. És guanyable.
És que no està Zarya, i em ve de gust la Zarya. I el Roadhog ja em ve que venir com acabarà la cosa. Crec que jugaré support. Ксифоллер, какой банский ник, кстати. Я тебя зарепорчу, но все равно иди поменяйся на Рейна. Que t'he preguntat si volies bossa. What? Ults, guys, ults. Nana, Nana. We have 4 now. Round 1 complete. Анна, go Nana. Okay. No, guys. Victory. Seguim amb el healer, llavors. Welcome to Oasis. Nope. Lol. La granada. Joder. Score 0-1. Roadhog behind. Hanzo sleeping here, come. No, don't do it! No sé què m'ha passat, és com si algú hagués clicat a dintre meu, de cop i volta, hagués fet un clic, i ara estic... Suposo que m'he ficat en plan de... És que passo com guanyen aquests desgraciats. Ah. Com es desinstal·la. I mira, saps què et dic també? A tomar por cul.